Soc a l'Eavre i aquest monument que teniu d'aquí darrere meu se l'anomena el Monument al Pare. És un pare amb la seva filla al damunt. També es diu el Monument de la Fi del Món. Per què? Perquè aquí on veieu això, bé, davant està Anglaterra, i aquí hi ha uns penya-segats i es considerava la fi del món. Després estava Anglaterra, i bé, allò estava més enllà. Molta gent es pregunta quin és el veritable significat d'aquesta estàtua, oi? Però a mi m'ha recordat que enmig d'un medi hostil, un pare acompanya el seu fill o filla fins a la fi del món, si cal. El porta collibè i és més difícil de caminar, i és una figura tan bonica que trobem a la Bíblia, en Mateu 28, que Jesús digué: "No us amoïneu, que malgrat no em veieu, jo estic amb vosaltres fins la fi del món." Déu es compromet a fer el mateix que el que representa aquesta estàtua, a carregar-nos fins a la fi del món. No t'hi amoïnis.